A Mi Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. L'Institut Català de Salut, ICS, a les Terres de l'Ebre, s'ha sumat a la Setmana Mundial de la Lactància Materna, que se celebra de l'1 al 7 d'agost. L'objectiu és protegir, promoure i donar suport a la llet materna, clau per millorar la nutrició, garantir la seguretat alimentària i reduir les desigualtats. En aquest sentit, el Banc de la Llet Materna de Catalunya vetlla per garantir l'alimentació amb llet de donants a tots els nadons prematurs que la poden necessitar. La llevadora Vanessa Sanz ha fet una crida a la donació de llet materna. La donació de llet materna la porta i la gestiona el Banc de Sang i Teixits. Està centralitzada a Barcelona i nosaltres el que fem des de les institucions sanitàries és animar a totes les dones que vulguin donar llet materna, una vegada han començat a alletar els seus fills, si tenen un excedent de llet materna i tenen ganes, el Banc de Sang els hi posa molt fàcil per a que ne donen, gestiona el transport d'esta llet, o sigui, no han de vindre aquí a donar a portar la llet, sinó que passa un transportista per casa a recollir-los la llet. Esta llet s'envia a Barcelona, s'analitza, se tracta, i esta llet va molt bé per als nadons prematurs o amb alguna afecció gastrointestinal, mentre a les mares no els ha fet la pujada de la llet i no poden donar la llet, hi ha esta reserva de banc de llet per a estos nadons. A l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta hi ha una llevadora que cada matí passa per les habitacions per ajudar les mares que tenen dubtes o dificultats per fer l'alletament. Des de fa anys, Salut vol sensibilitzar sobre la importància de la lactància materna, que aporta molts beneficis als nadons, sobretot els nascuts de forma prematura. I és que la llet materna és el millor aliment que poden rebre. Són moltes les dones que cada vegada més s'animen a donar la llet. La veritat és que a nivell d'atenció primària se dona moltíssima informació. El Banc de Sang i Teixits és un organisme que funciona molt bé, que està molt motivat i posa a disposició de les mares i molta informació. I sí que és veritat que el número de donants de llet materna ha anat augmentant moltíssim en els últims anys. I bueno, els nadons tenen molta sort de que hi haguen mares que vulguin donar aquesta llet, perquè per als primers dies en nadons que són preterme o tenen alguna afecció gastrointestinal, pues la llet materna és el millor aliment que podrien rebre. De fet, el Banc de Llet Materna es va crear el 2011 i durant aquests 11 anys ha atès uns 4.300 nadons, gràcies a l'aportació de més de 5.000 mares donants. De fet, s'han administrat uns 10.000 litres de llet materna, subministrades en 19 hospitals i clíniques de Catalunya. A casa nostra, els actes a favor de l'alletament matern se celebren la primera setmana d'octubre, quan ja no fa tanta calor com a l'agost.